Premià de Dalt ha viscut un ampli ventall d'activitats entorn a la celebració del 25 de novembre, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Coordinat per la Regidoria d'Igualtat, diverses entitats i departaments municipals s'han volcat per oferir un programa que arrencava el 16 de novembre i finalitzarà el proper 10 de desembre. Tallers, xerrades, teatre, concerts, actes reivindicatius han estat, entre d'altres, les activitats que han omplert diferents espais del nostre poble per visibilitzar el rebuig a qualsevol tipus de violència masclista i el dret a l'autodefensa feminista, amb l'objectiu de sensibilitzar la ciutadania. Estem una setmana, malauradament, trista, perquè és un acte trista que no tenien que fer, però aquí som. O sigui que esperem que tothom participi, totes les entitats han participat molt, gent del poble, vull dir, estem totes juntes. El mateix 25 de novembre va tenir lloc l'acte reivindicatiu de Dones de Dalt a la plaça de la Fàbrica, amb la lectura del manifest a càrrec d'una de les seves integrants, Montse Morera, i un muntatge poètic coreografiat sobre la violència que pateixen moltes dones, protagonitzat per la Norma Ros i l'Eva Marí. Creiem que s'ha de conscienciar i l'única manera de conscienciar dones, sobretot, també és que vagin prenent consciència que això és una cosa que és entre tots i totes, i llavors crec que se li ha de donar molta difusió a aquest acte perquè entenguin que va amb tothom, que va amb tota la societat. La Coral del barri Santana també va participar en el programa d'actes del 25N, amb una cantada de cançons i lectura de petits relats que sota el títol No és no va oferir al seu barri i per primera vegada el Remei. Per nosaltres és ja com un costum, perquè ja fa 7 anys que participem activament en aquest dia, posant el nostre granet de sorra a través de la música. Aquest any, a més, fent lectures d'un llibre que es diu Artura, que és dels escriptors novel·les també. Molt maco, hem fet un espectacle de lectures i de cançons. Per nosaltres és important, és un dels concerts importants dintre de la programació de la Coral del barri. Els alumnes de quart d'ESO i batxillerat de l'Institut Valerià Pujol van assistir al muntatge teatral Cos Pres, a Sant Jaume, durant el matí del divendres 28. L'endemà es va oferir una altra escenificació oberta a tothom que amb el nom de Vindicacions va propiciar un debat entre el públic assistent. La programació d'actes finalitzarà el proper 10 de desembre amb la presentació del llibre Follem de l'escriptora, traductora i professora mataronina Bel Olit a les 7 de la tarda a la Biblioteca Jaume Peric.